Molt bon dia i gràcies per acompanyar-nos a l'Aula Magna del Campus Catalunya a l'acte d'inauguració d'aquest curs acadèmic 2024-2025 de la Universitat Rovira i Virgili i que en aquest divendres 11 d'octubre aixeca el taló. Després d'escoltar la interpretació del Canticorum Jubilo de Händel per part de l'Orquestra i Coral URB, donem la benvinguda a les autoritats, als membres de la comunitat universitària, amics i amigues que ens acompanyeu. Gràcies per ser-hi i també fem extensiu aquest agraïment a totes aquelles persones que ens segueixen mitjançant la retransmissió en línia. Estem davant d'un curs universitari en què la comunitat que l'afronta té grans i interessants reptes. Un nou capítol d'aquesta casa, el curs 2024-2025 de la nostra universitat i que aquesta institució encara com a gran motor del talent de la demarcació, en l'àrea docent, de recerca, de transferència de coneixement, de compromís social i també com a element dinamitzador del territori. Soc l'Elder Moya, llicenciat en Dret i en Periodisme per la Universitat Rovira i Virgili i seré la persona que els anirà guiant durant tot aquest acte. A continuació, pren la paraula el senyor Josep Pallarès Marçal, rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili. Benvingut. Molt bé, sóc una mica més baix. Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la Universitat Rovira i Virgili en aquest acte oficial d'inici del curs acadèmic 2024-2025. Honorable consellera de Recerca i Universitats, doctora Núria Montserrat, president del Consell Social, Susana Pardo, ponent de la llista inaugural, rector Martí, rector Grau, rector Ferrer, rector Ana Figueres, vicepresidenta primera de la Mesa del Parlament, senyora Raquel Sans, presidenta de la Diputació de Tarragona, segona tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, parlamentaris i parlamentàries del Congrés, del Senat i del Parlament de Catalunya, secretari general de Recerca i Universitats, el doctor Oriol Escardívol, secretària general del Consell Interuniversitari de Catalunya, del Departament de Recerca i Universitats, subdelegat del Govern de Catalunya, delegada territorial del Govern de Tarragona i delegat territorial a les Terres de l'Ebre, arquebisbe de Tarragona, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, comunitat universitària, tant de la URB com de la resta d'universitats catalanes que ens acompanyeu, digníssimes autoritats, tots, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors. Com a rector de la Universitat Rovira i Virgili, és un plaer tornar a presidir un any més l'acte d'inauguració oficial del curs i fer-ho acompanyat de la nova consellera de Recerca i Universitats, la nostra màxima autoritat en aquest àmbit. I també de tots els representants del territori que avui teniu el goig de poder assistir en aquest acte. Moltes gràcies de tot cor de la vostra presència. Sens dubte que estigueu tots avui aquí, consellera, són els de l'altra meitat de la sala, sens dubte que esteu tots avui aquí és una mostra de la importància de l'activitat de la nostra universitat, de la vostra universitat. Com cada any, abans de començar oficialment la cerimònia, farem un minut de silenci en memòria de totes les persones traspassades de la nostra institució durant el darrer curs, però, abans, no puc estar-me de tenir unes paraules de record per a totes aquelles persones innocents que en un context internacional tan convuls com l'actual perden la vida. Al segle XXI no hi ha cap argument per justificar tanta barbàrie i tanta destrucció. Ara sí, els demano que es posin en peu.
moltíssimes gràcies per aquest respectuós minut de silenci. A continuació, demanem, si us plau, que ens acompanyi ara aquí a l'escenari la secretària general de la Universitat Rovira i Virgili, la doctora Maria Jiménez Herrera, per presentar la memòria del curs 2023-2024, que ja hem deixat enrere. Benvinguda. Bon dia, rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, senyor Josep Pallarès, honorable senyora Núria Montserrat, consellera de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, president del Consell Social, senyor Josep Poblet. Disculpeu que no enumeri a la llarga llista d'autoritats avui presents i que s'acompanyen. Doneu-vos tots i totes per saludats, així com tots els i les membres de la comunitat universitària i l'estudiantat. Benvinguts i benvingudes. Començarem aquest acte projectant el vídeo de la memòria d'activitat del darrer curs acadèmic 2023-2024, realitzat pel Servei de Recursos Audiovisuals i el Servei de Comunicació de la nostra universitat. I podeu trobar-la penjada a la pàgina web. La memòria del curs acadèmic és un recurs valuós que ens permet reflexionar sobre els nostres assoliments i posar en valor la feina feta. En aquesta breu projecció explorarem no només alguns dels objectius que tots plegats hem aconseguit, sinó també moments inspiradors i d'ajuda per a construir un futur, si no més, més engrescador. Amb un ferm desig de deixar testimoni de la feina feta els darrers 12 mesos i, sobretot, amb l'anhel de continuar avançant cap al futur, us convido a visualitzar-ne el contingut. Moltes gràcies. La universitat ha arribat a una xifra rècord d'estudiants de grau i de màster i ha igualat les dels anys amb més matrícula al doctorat. En els darrers 5 cursos, els d'estudiants de grau de la URB s'han incrementat un 10%. També augmenten les xifres d'estudiants de formació continuada amb prop de 1.000 alumnes més que l'any anterior. En la formació es constata l'atractiu dels màsters i doctorats a escala internacional, ja que el 30% dels estudiants de màster i el 46% dels doctorants són de fora de l'estat espanyol. 3 dels 58 màsters tenen el reconeixement Erasmus Mundus de la Unió Europea, un dels quals, el Màster Internacional en Innovacions i Transicions en Enoturisme, ha estat renovat per 4 edicions més. A més, ja hi ha un 92% de les titulacions acreditades amb el segell de qualitat de l'ACU Catalunya i 8 centres estan acreditats institucionalment per l'agència. Els estudis d'infermeria a Vilafranca han completat el segon curs al mateix edifici, adaptat per als cursos de tercer i quart. I després d'anys d'espera, s'han desencallat les obres de la Facultat d'Educació i Psicologia al campus Ses Salades. Enguany, s'ha fet un pas endavant cap a la planificació estratègica de la institució amb l'aprovació dels plans estratègics del CRAI i el de docència. El compromís de la URB amb la llengua s'evidencia amb 5 plans específics derivats del Pla de Política Lingüística, entre els quals destaca l'increment de la docència i la recerca en català. Pel que fa a la docència, s'han posat en marxa 2 xarxes d'innovació docent, una destinada a la intel·ligència artificial i l'altra a la interdisciplinarietat de la docència. Al campus Terres de l'Ebre s'ha inaugurat el Centre d'Innovació i Simulació Territorial, que forma professionals i el sector sanitari amb metodologies innovadores. I també s'ha posat la primera pedra d'un altre centre de formació permanent, en aquest cas en turisme. És l'ICLEAT, que té com a objectiu oferir experiències d'aprenentatge per donar resposta als canvis del sector. Tots dos són agrupacions formatives estratègiques de la Fundació URB que s'han impulsat aquest curs. La URB ha millorat la posició en el rànquing d'universitats joves i es manté en la resta de classificacions internacionals.
La recerca es consolida a escala internacional. En els 5 darrers anys, destaca la dinàmica creixent tant pel que fa a la producció científica global indexada com a la proporció de publicacions que es fan en col·laboració internacional. Així, l'any 2023, el 54% de les publicacions es van fer en col·laboració amb institucions de 99 països. El 2023, la captació de recursos competitius per recerca i innovació ha assolit els 22 milions d'euros, un 20% dels quals són fons internacionals per 18 projectes, 3 dels quals coordinats per la URB. Pel que fa a les infraestructures de recerca, la universitat disposa d'un espectròmetre de fotoelectrons de raig X únic a Catalunya. I aquest curs ha inaugurat un nou estabulari a la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut que ajudarà a millorar la recerca bàsica i clínica. La URB continua dedicant esforços per projectar-se com a referent i motor de transformació econòmica i social del territori. S'han posat en marxa 3 noves càtedres Universitat-Empresa, una amb Fundació Repsol sobre captura i aprofitament de CO2, una altra amb T-Systems sobre tecnologies al núvol i una tercera sobre innovació i recerca turística Salou-Costa Daurada. Un equip investigador de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura ha constituït una spin-off especialitzada en la digitalització del patrimoni arquitectònic, la primera sorgida d'aquesta escola. Aquest curs, la URB ha rebut més estudiants i personal d'altres universitats dels darrers 5 anys. El nombre d'estudiants internacionals va pujant i supera els nivells d'abans de la pandèmia. Professionals de 30 universitats han vingut a la URB per formar-se i compartir bones pràctiques en l'aprenentatge i servei, la professionalització del doctorat i la internacionalització a casa. La universitat ha acollit també la darrera edició de l'Aurora Student Conference. A més, l'Associació d'Administradors d'Educació Internacional ha reconegut els resultats en la formació del personal de la universitat per contribuir a la internacionalització de la institució. S'ha iniciat un programa pioner de suport a joves tutelats i extutelats perquè superin amb èxit els estudis i també s'ha reactivat el programa adreçat a la inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual. Seguint el que marca la LOSU, s'ha creat la Unitat d'Igualtat, Diversitats i Benestar, que forma part de la reestructurada Oficina d'Igualtat i Compromís Social. Ha estat un curs en què s'ha prestat especial atenció a la salut mental. En l'àmbit de la igualtat, la universitat ha estat reconeguda per la Comissió Europea amb el Premi EU Gender Equality Champions per l'alt nivell que ha assolit en la implementació dels plans d'igualtat. D'altra banda, aquest curs s'ha posat en marxa la primera sala de lactància i s'ha iniciat un projecte per detectar punts insegurs als campus. Les fundadores i pioneres del Bloc Feminista de Tarragona han rebut la distinció Maria Antònia Ferrer. L'expansió del campus extens segueix amb la reactivació de la seu de Falset. S'han impulsat les activitats en totes les aules culturals de la URB i el col·lectiu Júbilo ha participat per primera vegada a la Lliga de Debat Sènior de la xarxa Vives. La URB Solidària ha fomentat accions de cooperació amb 21 propostes presentades i l'onzena edició del Mercat de Projectes Socials ha implicat 24 entitats sense ànim de lucre del territori. La vinculació amb la societat s'amplia i s'expandeix. Per primera vegada, la Nit Europea de la Recerca ha arribat a Tortosa i s'ha ampliat a 2 dies la Fira de Tallers de Tarragona. El benestar de les persones i el desenvolupament territorial són, de fet, els eixos del Pla Trienal d'Actuacions del Consell Social de la URB, el primer aprovat per un Consell Social d'una universitat catalana. La comunitat URB ha incorporat una nova doctora honoris causa, l'escriptora tarragonina Olga Xirinacs, guanyadora dels premis més importants de narrativa i poesia. S'han posat en marxa plans d'acollida per al personal tècnic de gestió d'administració i serveis i per al personal docent i investigador amb nous canals de relació. Pel que fa al PTGAS, s'ha activat un nou portal de formació i s'ha aprovat un nou reglament per agilitzar els procediments de les borses de treball. I també s'ha impulsat una enquesta sobre el clima laboral, a partir de la qual s'establiran mesures per incrementar la satisfacció laboral. En relació al PDI, s'han convocat 61 places, de les quals 47 són noves. El programa ICREA Acadèmia, que incentiva i recompensa l'excel·lència en recerca, ha reconegut 2 membres de la comunitat investigadora i s'ha incorporat una nova professora ICREA. També s'ha aprovat el contracte programa en els departaments que els empodera en temes estratègics. Pel que fa a l'estudiantat, s'han executat les propostes dels primers pressupostos participatius i se n'ha impulsat la segona edició. Com a novetat,
ha arrencat la iniciativa Fem Carrera per millorar el desenvolupament de la carrera professional de graduats i graduades. La universitat ha volgut reconèixer enguany els estudiants que han participat als campionats universitaris en un moment en què ha pres el relleu per acollir la 40a edició dels campionats de Catalunya universitaris, que tindran lloc aquest curs que ara mateix comença. Els col·lectius universitaris s'han pogut trobar de nou en la segona edició de la Festa Major, que ha canviat de localització i ha consolidat l'èxit de la iniciativa. Les mesures derivades del Pla d'Emergència Energètica han comportat una reducció del consum del 24%, 4 punts per sobre de l'objectiu fixat. Han seguit les accions planificades per augmentar les instal·lacions fotovoltaiques, en aquest cas, les cobertes dels edificis del campus Vallissens i del CTTI. Un espai en desús s'ha convertit en un nou espai verd al campus Vallissens i, al mateix temps, en una aula a l'aire lliure per l'Escola d'Arquitectura. La institució ha posat en marxa accions per impulsar la reducció de la despesa d'aigua i el canvi de vegetació, per fer uns campus més sostenibles. També ha promogut noves formes de mobilitat per disminuir la petjada ecològica. La universitat encara un curs amb molts reptes, amb l'objectiu de consolidar el que s'ha començat aquests anys i de construir un futur millor per tota la comunitat i per la societat i el nostre entorn. Us donem la benvinguda al curs 2024-2025. Després de la memòria del curs passat, tot seguit els presentem a la senyora Susana Prado García. Amb una àmplia experiència al sector tecnològic, és la directora general d'Inetum Catalunya, consultora tecnològica líder a nivell europeu i amb oficines a Barcelona i a Tarragona. Complementa la seva carrera directiva com a assessora i consellera de nombroses institucions públiques i privades. És presidenta del 22@network Barcelona, el districte de la innovació, el talent i la tecnologia referent internacionalment. Guardonada també amb diferents reconeixements de prestigi, recentment ha estat distingida amb el Premi TIC Catalunya Sud al lideratge femení. És enginyera informàtica per la URB, on a més continua col·laborant com a professora associada des de fa més d'una dècada. Avui ens impartirà la lliçó inaugural que porta per títol Intel·ligència artificial transformant la relació entre la humanitat i la tecnologia. Benvinguda. Bueno, moltes gràcies a la universitat per convidar-me. Jo sóc exalumna, bueno, increïble la evolució que heu tingut. Jo en la meva època encara no existia la Rovira i Virgili, era UB, i estàvem uns barracons allà a la laboral, tremendos, ¿vale? Per tant, tot el que hem vist avui és increïble. Bueno, jo us vull agrair la invitació per formar part d'aquesta jornada, que jo pensava que era més petit comitè de reconèixer, veig que és així a lo grande, i fa molt de respecte perquè hi ha molta gent coneguda, i que feia molt temps que no veia i em fa molta il·lusió. Bueno, gràcies, rector, per convidar-me. I després està Marta, on està Marta? Que l'ha fet patir una mica, perquè em demanava, no, abans d'estiu, necessitem el títol de la teva presentació, de què parlaràs, no, Susana? Ho tenia clar, has de parlar de la intel·ligència artificial, perquè ets del món de la tecnologia, no pots parlar d'una altra cosa que no sigui intel·ligència artificial. Pots dir, vinga, va, però posa un títol xulo que vingui la gent, no? I us he de reconèixer que vaig utilitzar ChatGPT. Em vaig posar el ChatGPT i vaig dir un títol impactant per atraure la gent aquí a la meva jornada i que vinguin a escoltar-me. I aquest és el que em va proposar. Em va proposar aquest títol i ja que em posava a plagiar una mica, vaig fer la foto també. I vaig dir, va, doncs fem una foto xula que m'acompanyi la meva presentació. I aquesta és la foto que em va posar. Però em va proposar més fotos, no només aquesta. Em va proposar unes altres que no m'agradaven tant. Primer perquè això, un humanoide amb el cervell, no la trobava bé, i aquesta altra era com l'empoderament del robot davant d'un home, zero, fora, selecciono l'altra. Vaig decidir, l'altra és la que més m'agrada, un empoderament femení, tecnologia amb robot a la mateixa alçada. Fantàstic. Però també em va proposar altres títols. Em va proposar la convivència de la intel·ligència artificial i l'ésser humà. No em va agradar, perquè volia transmetre la transformació que estem vivint. I volia que sortigués la transformació. Vaig veure també fotos adequades,
massa dures. No m'agrada. Fora. Descarto. Un altre títol proposat, no? L'impacte de la intel·ligència artificial a la vida quotidiana, massa tou, massa suau. Estem en un moment molt disruptiu. Massa. No m'interessa. I les fotos? Economia, sostenibilitat... Bueno, no és el que està preocupant en aquest moment de la intel·ligència artificial, per tant, no m'interessa. Torno a la meva elecció. La millor, no? Creieu que he fet la millor elecció possible per arrencar aquesta xerrada. Però de totes maneres he de reconèixer que aquest títol no és el que em va proposar ChatGPT. ChatGPT no sortia això, sortia els humans. Aquesta és la transcripció que em va proposar ChatGPT. Jo li vaig passar a la universitat i em van dir, mira, és que el servei lingüístic considera que els humans no està... És una mica biaixat de gènere. Hauria de ser la humanitat. I on demanda persona, no manda robot, alguno, i vaig dir, la humanitat. I per tant, aquest és el títol. Faig aquesta anècdota, que és totalment verídica i real, perquè entenguem la relació entre l'home i la màquina, entre la intel·ligència artificial i la intel·ligència humana, que és del que va avui la xerrada. Bueno, per començar, una mica, com que això... Hi ha molta gent que no ve del sector tecnològic i demés, però tothom sabem què és la intel·ligència artificial. Vaig buscar a la Real Acadèmia Espanyola la definició d'intel·ligència artificial, que és aquesta, una disciplina científica que s'ocupa de crear programes informàtics. Bueno, ho podeu llegir aquí. Però quin és l'objectiu de la intel·ligència artificial quan neix? Ara fa més de 80 anys. Perquè això no ve de fa dos anys de ChatGPT, això ve de fa molt de temps. Doncs l'objectiu principal és simular la intel·ligència humana amb màquines. Això és el que es va plantejar. Com funciona el cervell humà, com pren decisions, com actuar, i anem a intentar simular-lo amb una màquina. I així va néixer. Aquest és l'objectiu de la intel·ligència artificial. El motiu? Millorar sempre. Qualsevol progrés és millorar la qualitat de vida de les persones. No ens oblidem. Aquest ha de ser el principal motor. Vaig a fer una evolució molt ràpida sobre... perquè pensem que la intel·ligència artificial ha nascut fa no res. Anem a fer una mica un balanç històric dels actors principals de la intel·ligència artificial. Aquí tenim el senyor Turing, Alan Turing, 1936, ¿vale?, que fa el primer, genera el primer algoritme, d'alguna manera, que, no? Pues que surt, és el pare de la computació. Genera el primer algoritme i comença el 1937 aquesta fantàstica història de la humanitat i de la tecnologia. Aquest és el primer ordinador, que va néixer 4 anys després. Ocupava una enorme sala, i això, aquesta imatge sempre la poso també perquè és, això són 5 megas, el primer disc dur de 5 megas. Es traslladava amb un avió. Això va passar fa 88 anys, que són molts anys, però en tota una vida no és res. Per tant, la tecnologia està avançant d'una manera total i absolutament exponencial. Per tant, ho hem de tenir en compte perquè anem a una velocitat de vertigen. Després surt Isaac Asimov. Isaac Asimov ens diu, no? és un escriptor molt famós que treu les lleis de la robòtica i ens diu, no? Pues un robot no pot fer mal a una persona. Primera llei de la robòtica. Segona, els robots no deixaran que un humà prengui una decisió i ens impacta, no? Va contra la primera, no? O sigui, és a dir, jo no puc donar una acció a un robot que danyi a un humà. I la tercera, jo m'he de protegir com a robot sempre que no interpel·li la primera i la segona llei. Per tant, va deixar unes regles de joc molt tranquil·les per a la humanitat i que van donar molt de joc al tema de les pel·lícules i d'aquesta por que tenim ara en quant a la intel·ligència artificial. Alan Turing torna a l'escena també i d'alguna manera genera el test de Turing, que el que diu és un experiment en el que tu poses un humà i una màquina i d'alguna manera si l'humà identifica que és una màquina o és un humà, pues la màquina pot passar aquest test o no ho pots passar. No? Això va passar, aquest test surt al 1940. Després tenim aquí diferents tecnòlegs que, d'alguna manera, el 1956 surt d'alguna manera el concepte d'intel·ligència artificial per primera vegada a un congrés de científics que es van fer.
Elisa, el primer chatbot que es va fer i que d'alguna manera per llenguatge natural es podia d'alguna manera parlar l'home i la màquina. Xarxes neuronals, el creador de les xarxes neuronals, perquè com que volem replicar el cervell, el que intentem és com funciona el cervell, com trasllada la comunicació via neurones, doncs anem a crear les xarxes neuronals. Xarxes neuronals que en l'MIT continua impulsant, a París també el primer vehicle autònom fa moltíssims anys, i després, l'any 2014, això fa no res, apareix la primera aplicació que d'alguna manera passa el test de Turing. La primera vegada que una màquina interacciona amb un humà i ens confonem i pensem que és un humà. 2014, història contínua de la intel·ligència artificial. D'acord? Però una vegada vista així, quan jo feia la presentació, dic, m'ha sortit un món tecnològic supermasculinitzat. Que no hi havia dones a la tecnologia. Pues sí que la sabia, però quan la gent explica la història, és aquesta la que explica, de la intel·ligència artificial. Darrere hi ha moltíssimes dones. Està Ada Lovelace, la primera programadora. Després tenim Hedy Lamarr, la inventora del Wi-Fi. Tenim persones superprofessionals, dones que han sigut pioneres en el món del processament de text, en el món de la ciberseguretat, en el món de la programació, en el món de... O sigui, hi ha dones superimportants desenvolupant algoritmes i impulsant la programació, la tecnologia i la digitalització. I no es parla d'elles. I avui, aquí, vull explicar que hi ha moltes dones tecnològiques superpotents que les hem de fer visibles perquè han transformat també, i hem arribat on estem aquí, per la seva aportació de coneixement al sector. Gràcies. I mentre tot això passa, mentre tot això passa, no? D'una manera, la societat en general viu la seva vida, no està afectada per això, comencen a sortir notícies, ui, que aleshores la gent li fa gràcia, no? Ui, mira, el 1996, la primera màquina que el Gasparov li guanya jugant als escacs, no? Cafè, no? Pren un cafè, mira, la màquina ha pres, i la, no? Fantàstic. Després arriba al 2011, perdó, i també en un programa de la tele estadounidens, que és semblant aquí al Passapalabra o similar, arriba una màquina d'IBM, el Watson, i guanya el concurs, 1 milió, a les dues persones més brillants que havien passat per aquell moment per l'escenari. O el 2016, amb l'AlphaGo de Google, no? El que no havia, la persona imbatuda i demés, agafa i li guanya una màquina. I comença a fer gràcia perquè dius, mira, que bé, no? Comença, les màquines comencen a ser més intel·ligents que nosaltres, en alguns casos molt concrets, molt específics, i queda com una anècdota. Però després està el cinema. Ui, el cinema. Ha fet molt de mal, eh? Moltes pel·lícules al voltant de, sempre, un robot fantàstic, meravellós, no? Que el programen ens ajuda i de sobte es gira i es torna contra els humans. I això ha fet molt de mal. Perquè això tothom té, no? Ara, no? Em preguntaven abans, la intel·ligència artificial com afectarà? Miedo, tenemos pánico, era la paraula. No. ¿Saps? Però, clar, tenim uns antecedents complicats. No? A més, jo, clar, jo sóc una privilegiada, perquè a més de tots aquests inputs que hem tingut tots com a societat, jo he tingut la sort meravellosa i fantàstica i el privilegi de viure la vida amb una persona molt brillant en el món de la intel·ligència artificial, que era un professor de la Rovira i Virgili, doctorat en informàtica, i que la intel·ligència artificial la portava en la vena en la seva investigació, en la seva docència, va crear el màster d'intel·ligència artificial amb la UB, la Rovira i Virgili i la UPC, i per tant, era el meu marit, que va morir fa 2 anys, i s'ha perdut una gran ment per la ciència i ell s'ha perdut aquesta transformació de la intel·ligència artificial que li hagués fet moltíssima gràcia. Perquè a casa no vèiem només les pel·lícules, les comentàvem i pensaven, i ja has vist, el matí rebobina, mira aquí, no? O sigui, tenia una passió per la intel·ligència artificial i per el seu impacte, que per mi la intel·ligència artificial forma part dels diàlegs que tenim habitualment a casa. Per tant, és un tema que, bueno, i quan parlàvem d'aquestes converses, de què parlàvem?
parlava de com la intel·ligència artificial, la investigació que s'estava fent des de les universitats, des dels centres de recerca, impactaven d'alguna manera en els sectors i ens ajudaven a la vida de les persones. El que està fent la intel·ligència artificial en el món de la salut, com està ajudant, no només en la formació, amb la simulació de cossos, sinó amb la robòtica, amb tenir cura de tot el que és els quiròfans, tot el que és l'analítica de dades, no? Agafar totes les dades radiològiques, totes les dades d'un pacient, analitzar-les d'una manera computacional i fer estadístiques, fer prediccions, no? Desembolicar l'ADN, tornar-lo a embolicar, fer fàrmacs a mida. Jo que he viscut 2 anys molt de prop el càncer, hi ha molta intel·ligència artificial al darrere, que està, algunes coses estan funcionant i altres estaran a punt de funcionar perquè es porta molt de temps investigant. Per tant, la intel·ligència artificial ajuda a tot això, però no només a la salut, sinó també hi ha els serveis bancaris. Els serveis bancaris utilitzen intel·ligència artificial des de fa molts anys per detectar fraus, per ajudar en la tramitació de les nostres sol·licituds, d'una hipoteca, etc. Per tant, ja hi ha intel·ligència artificial a les companyies. Després tenim també doncs, tot el que són els assistents virtuals, els chatbots. Parlem amb màquines sempre. Tot el que són les fàbriques. Si anem ara a una fàbrica de Seat o a qualsevol celler, ja està molt mecanitzat, hi ha robots que miren com està la temperatura del clima, com està el raïm, si hem de girar l'ampolla, si no l'hem de girar. Tot està amb intel·ligència artificial estudiant les dades històriques i facilitant, d'alguna manera, aquesta evolució. Magatzem, si anem al magatzem d'Amazon, veus robots corrents agafant paquets, posant paquets, gestionant, optimitzant rutes. Tot està ja molt, molt treballat. El que us comentava, a nivell agro, també una gran revolució de la intel·ligència artificial amb el canvi climàtic, identificant què està passant, com estan evolucionant els oceans. Això porta molt de temps treballant i és una realitat. El que passa és que no es dona visibilitat i és tan subtil que no la notem. Però tampoc la notem en el món que vivim. Aquí ja no utilitzem mapes. Google Maps, el Waze, tot això és intel·ligència artificial que et diu, vas a treballo? Veo que estàs yendo al trabajo y comença a parlar i comença a dir-te coses i et comença a guiar, a identificar el trànsit per la sensorització i t'ajuda moltíssim. I els cotxes cada vegada són elements de connectivitat més intel·ligents que et prediuen si vas a una velocitat suficientment ràpida perquè no puguis aturar-te abans del següent. O sigui, tot això està i és una ajuda per nosaltres. Les plataformes, ja no consumim pel·lícules ni televisió, ni, bueno, els més romàntics ens comprem encara un disc, ¿vale? Però, no, un vinil, però si no, Spotify. I a més, ens recomana. Veig que estàs utilitzant això, anem a fer-te una recomanació. I entres una mica en un cercle allà que no surts de la teva recomanació i potser un dia vols experimentar altres coses. Però d'alguna manera hi ha una intel·ligència artificial darrere que fa coses, les cases, cada vegada més connectades, cada vegada més sensoritzades, que ens ajuden a planificar quin és el pic de la llum, si he de cuinar, la rentadora i tal. I la revolució, la rumba. No em digueu, qui no té una rumba en su casa? Això és superrevolucionari. També és intel·ligència artificial. Ell va, no cau per les escales mai, controla com es mou, controla i la planifica. O sigui, tecnologia contínuament al servei de les persones per facilitar-nos la vida i que ens podem dedicar a altres temes de més valor. I tot això passa i no ens adonem fins que arriba la IA generativa. Fins que arriba ChatGPT al novembre de fa no res i de sobte, d'un dia per l'altre, tothom parla d'intel·ligència artificial, tothom utilitza l'intel·ligència artificial, tothom. Jo? I hi ha una revolució, una democratització i és el cataclisme. Què passarà amb la feina? Clar, perquè ens fa els powerpoints, perquè ens fa no sé què, perquè ens fa, perquè programa, perquè documenta, perquè no? Ens fa fotos. Què passarà? Què és de nosaltres? No? Clar, perquè és la primera vegada que la intel·ligència artificial fins ara t'havia ajudat i la utilitzem sense adonar-nos, però en aquest cas és una intel·ligència artificial que genera continguts. Que genera continguts i pots fer una pàgina web, dius, continguts, et genera el contingut, et genera les imatges, et genera el framework, tu fa tu programa, tu fa tot. Aquí és quan comença ja a haver una mica de vertigen, eh? Perquè això abans era, no, qualsevol avanç tecnològic posava en perill llocs de treball d'altres, però és que ara posa la tecnologia també, perquè programen fantàsticament, en el llenguatge que vulguis, et tradueixen. O sigui, vull dir, hi ha moltes professions, i jo diria que totes estan en qüestió. Però són substituïbles? Bueno, això és el que... Bueno,
anirem veient ara. Parlem molt del ChatGPT, però hi ha moltes més plataformes d'això, de IA generativa. Microsoft té la seva, Copilot, Google té la seva, Gemini, Meta també té la seva, que es diu Llama, Lucía, no? WhatsApp té una que és Lucía, que transcriu, no? Missatges de veu, etc. Després tenim Socràtic, que fa, ajuda als joves a fer els deures de física, química, matemàtiques, amb molta formulació, molt interessant. Clot allí, que aquesta és menys coneguda potser, però aquesta és la que està competint més en ChatGPT per veure quina és la més, la que es porta més al mercat. I després, per fer una mica de gràcia, està el ChatGPT. Això és real. És un chatbot que et contesta com si fos un gat. Maula i tot. Però et contesta, eh? També pot fer un treball i pot fer coses. Vull dir, hi ha moltíssim, el boom de tot el que és la intel·ligència artificial generativa és brutal. Però jo ni li pregunto a ChatGPT. Quan he de veure coses formals, li pregunto a Gartner. Gartner, perquè no ho coneixeu, és una gran consultora estadounidense que el que et diu és, tu li preguntes sobre tecnologia i ella te fa les prediccions, les tendències, com evoluciona, com estem les companyies, no? I sempre ha sigut per el sector tecnològic un referent. I té una potser no ho veieu des d'allà lluny, hi ha una corba que sempre diu que qualsevol tecnologia, quan surt al mercat, té un pic d'emergència, no? I és com tenim tots moltes expectatives, no? Uau, i ara què passarà? No? Canviarà tot i serà, i faré aquí. Hi ha unes super sobredimensionades les expectatives. Arriba un moment que aquestes expectatives cauen i dius, bueno, pues no era para tanto, eh? Tampoc. No. I després, depenent de la tecnologia, o desapareixen, perquè era només un boom, o es consoliden. O es consoliden en algun moment, en algun grau, realment d'impacte, i les adoptem realment com un valor i les incorporem el sector, les empreses i la societat en general. Pues clar, si mirem com està què diu Gartner de la intel·ligència artificial el 2023, la IA generativa la tenim en el pic superalt, no? O sigui, a tope d'expectatives. Això el 23 és l'any passat, perquè sempre deuen aquesta corba al final d'any. Què ens diu? Què ens alerta? Ens alerta de que totes les empreses utilitzaran la intel·ligència artificial sí o sí. Sí o sí hi haurà. Parla dels riscos de la regulació, dels riscos de la governança, dels riscos de la seguretat i de com d'alguna manera hem de governar tot això per garantir que tot evoluciona sense trencar l'equilibri en el que estem acostumats. Si parlem del 2024, la IA generativa ja ha caigut una mica. Encara està allà com la gran tecnologia que tothom parla, però ja surten altres, perquè sempre s'han sortit noves tecnologies. Ara parlem molt del digital twins, no? Jo vull provar una tecnologia i vull simular alguna cosa que no m'atreveixo, per exemple, no? Si vols provar una cosa en una central nuclear, pues no faràs una prova en directe, pues te generes un digital twin, un gemelo digital, i el que fas és protestejar ja, i quan ja veus que funciona, ho passes al món real. Tot això és molta intel·ligència artificial. Després estan els matching customers, no? Les empreses que compren habitualment moltes coses i ja ho poden industrialitzar. I el que compra, compra automàticament, i el que ven automàticament. I ja s'està fent sol. O sigui, hi ha molta, o sigui, i això cada vegada, cada any, surten coses noves, humanoides i tal, que agafen el seu punt. Quan es fan públics, entrem tots en xoc, no? I després entrem en una realitat la que sigui. Això és 2024. D'acord? Aleshores, després estan els mitjans de comunicació, que tenen un rol fonamental, perquè totes aquestes coses que m'han anat explicant, després hi ha titulars, no? I els titulars poden ser com aquests, no? Positius, dius, mira que bé el que us comentava, com s'està evolucionant amb el càncer, és impressionant, amb la nanotecnologia, que et posen, no? Un microxip super i et genera cèl·lules, et genera òrgans que tens complicats sense necessitat d'una intervenció quirúrgica. O sigui, és espectacular les coses que fan a nivell de salut i que ja són una realitat, moltes d'elles amb empreses catalanes, per cert. Jo aquesta setmana he tingut la sort de visitar el CERN a Suïssa, el Centre d'Acceleració de Partícules, i tenen una línia sobre el càncer, i ens explicaven que havien sigut capaços d'extreure cèl·lules cancerígenes fora del cos humà, mantindre-les vives i analitzar
realment com evolucionen, com creixen, com es multipliquen amb els fàrmacs, espectacular, això no havia passat mai, agafar vida de fora del cos humà. O sigui, que hi ha titulars que són meravellosos, no? I sempre poden ser, perquè són realitats, perquè surten, i per tant, quan llegim una cosa d'aquestes, diem, jolín, que bien la tecnologia, menys mal. I d'aquí 5 anys ja veuràs això, fantàstic. Però després hi ha altres tipus de titulars una mica més complexos, no? I que són també reals, no? Un col·legi, no? d'Inglaterra que dius, professores, per a què? D'intel·ligència artificial. I això és real. Diu, per què? Perquè, clar, ens analitzen perfectament com són els alumnes. A més, ens diuen quines són les seves capacitats. Ajustem el temari, ajustem no sé què. Si tenen algun hores addicionals. Aparentment, dius, que eficiència, no? Però on està la part humanística? A l'escola només s'ensenyen coneixements? O s'ensenyen valors? O s'ensenya a compartir? Què s'ensenya? Clar, ojo, no? Però el mateix, no? Xina abre el primer hospital con intel·ligència artificial del món. Fuera médicos, enfermeros, todo fuera. Intel·ligència artificial, robots, què li passa? Pum, pum, tractament, no? Història, creu la història, fora. Clar, i es poden tractar, no hi ha recursos infinits, no necessiten sales per veure, és pum, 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 el mental. Poden atendre fins i tot 1.000 persones, comentaven, en una setmana. Bueno, de 3.000 pacients al dia, perdó. O sigui, i després diuen que hi havia que podien inclús arribar als 10.000. Què passa? No ho posen en producte, està funcionant, però no ho acceleren perquè torna a faltar la part humana. Hi ha coses de salut que tu vols mirar els ulls al teu metge i sentir que t'agafa la mà, que et diu el que t'ha passat, el que et passarà, tal. No pots estar amb una màquina. Per tant, tornem a la part més humana necessària que no es pot reproduir amb la màquina. Salten les alarmes, una intel·ligència artificial s'autoprograma, no? Ella mateixa diu, no sóc lo suficientment eficient i em reprogramo. Ojo, saps? No? La rebel·lió de les màquines, no? I ja comença, no? La intel·ligència artificial, la civilització humana, i podria destruir-nos? Ansietat, pànic, no? Però després hi ha més coses, no? Surten gent superreferent, Elon Musk, dient, no, la intel·ligència artificial, no? L'almirante, lo podemos utilizar para la guerra, armas de destrucción... Bueno, clar, comencem a hiperventilar i dir, clar, qualsevol progrés tecnològic el pots utilitzar per fer el bé o per fer la mel, però no depèn de la intel·ligència artificial, depèn de les persones i de l'ús que en facin, d'acord? Per tant, ojo, no? Hi ha l'última notícia, que aquesta bueno, va ser interessant, no? Un enginyer, Blake, de Google, que diu, he hablado con mi algoritmo y tiene sentimientos. ¿Quién va a ser el titular del día siguiente? Google expulsa al ingeniero de la compañía. Anem en compte. Què comuniquem, com comuniquem i de les pors que podem generar amb la societat. ¿Vale? Per tant, entrem en un moment, no? I amb això acabo, en el que la tecnologia no és un problema. La tecnologia evoluciona, evolucionarà, jo ho he vist. Infinites tecnologies que ens estan per venir. On està ara la mancança? En la part més humanística. Què ens diferencia als homes de les màquines? No? Perquè quan va haver la revolució industrial, tot el que eren les revolucions industrials va ajudar a l'ésser humà, d'alguna manera, a treure tots aquests treballs físics, no? I ens van centrar en l'intel·lectual. No? Van dir, lo físic que ho facin les màquines. I ara estem parlant de que ens estem traient també la part intel·lectual. El coneixement ho estem delegant a les màquines. No ho estic qüestionant, eh? és un fet. No? Ho estem passant a les màquines. Per tant, les màquines tindran tot el coneixement i tindran la capacitat de prendre decisions, llegir, documentar d'una manera molt més ràpida que l'humà. Això sempre passarà. Hem de trobar i redefinir quin valor aporta el ser humà en tot això. I el valor és això, és l'humanisme. Jo podria haver fet aquesta presentació molt més rígida, molt més rigorosa, amb molt més contingut científic i segur que molt més reglada amb ChatGPT. Jo he fet amb la meva autenticitat, amb la meva visió, amb la meva espontaneïtat, amb la meva... d'aquesta manera, amb aquesta passió, perquè és la que enganxa, és el que ens diferencia un humà de les màquines. Per tant, estem en un moment en el que la tecnologia avança, necessitem perfils digitals, però ojo, que necessitem molts perfils humanistes.
antropòlegs, filòsofs, que comencin a traduir i a governar una mica aquest creixement tecnològic. Vosaltres sou una, no, vosaltres, nosaltres som una universitat que tenim moltíssimes disciplines. La tecnologia hem de créixer, sempre ho diem. No tenim els suficients perfils digitals per a créixer. Perfecte, hem de continuar creixent. Però, ojo, perquè la part humanística, la part filosòfica, entra molt en joc ara, perquè comencen a haver reflexions que feia Descartes, que feia Kant, en aquella època, sobre l'existència de l'ésser humà, sobre què és un home, què és un humano, què és una mujer, què és, no? Què és, no? Quina és la nostra diferenciació? Pues això és el que s'està reflexionant ara i per això la intel·ligència artificial l'hem de governar, necessitem governar-la i necessitem potser liderar-la des d'altres línies que no siguin les tecnològiques, per posar una mica, no frenar la tecnologia, que no és frenar la tecnologia, és reglar-la, governar-la i entendre que quan tu fas un avanç tecnològic hi ha una sèrie de sectors que han d'avançar a la vegada, el legal, el regulatori, etc. I per tant, vosaltres, una universitat amb tantes possibilitats de formació, i el sistema educatiu en general, s'hauria de començar a plantejar quin tipus de professionals, de persones, d'humans necessitem en el futur i generar aquestes competències. Una, sense treballar tant en silos, no? Que el pla d'estudis d'un enginyer o enginyera tingui una part humanística totalment clara i que quan estudies medicina o estudies infermeria o que, també tinguis una component digital, perquè les coses ja cada vegada són més híbrides. I per tant, el rol de la universitat és molt, molt important perquè esteu creant el futur, els futurs professionals, els que decidiran com utilitzen l'intel·ligència artificial, perquè la utilitzaran. Però com la utilitzaran? No? La utilitzaran com aquests titulars primers que veien o com els segons? I aquí us deixo només dos llibres recomanats, que són el Yin i el Yang. No? No? El Harari, super fabulós, no? I reputat amb el seu trilogia de Sapiens, ha fet un nou llibre que és Nexus, que és el nom del robot de Blade Runner, que ja diu una mica de què va el llibre. Eh? És la intel·ligència artificial ha venit a destruir-nos. No? I és molt negatiu, però és bo llegir-lo perquè no és ni bueno ni malo les coses. No? Tenen tots matisos. I per tant, aquí aprens a agafar d'alguna manera una mica de les coses pitjors que poden passar per tenir-les en alerta. I després hi ha un altre llibre que jo us recomano, que és José María Lasalle, que té un llibre de civilització artificial, que jo me l'he llegit i és meravellós, i parla d'això. Parla de l'humanisme, de la sabidoria, de la filosofia retornada per transformar-nos i de com nosaltres, com a ésser humà, necessitem d'alguna manera repensar el nostre rol i trobar el nostre propòsit. Ja no ens podem realitzar treballant, no? Ara ens hem de realitzar d'una altra manera i, per tant, ho necessitem. I abans d'acabar, us deixo aquesta. Suggerent, no? Per què poso aquesta foto? Perquè si creiem que el que estem vivint ara és el boom, és una intel·ligència artificial, la que estem veient ara generativa, estreta. Vull dir, que aprèn amb un entorn molt conegut de dades, no? Tot això es basa de dades. Tu li passes dades a l'intel·ligència artificial i aprèn moltíssim. Si li passes dades amb biaixos de gènere, aprendrà amb biaixos de gènere. Si li passes amb biaixos polítics, no? I per això tenim guies, no? Racistes, no? Machistes, etc. Perquè aprèn del que li passa. Vale? Pues si això creiem que ja és la revolució i ho hem de governar, OpenAI està dient que d'aquí uns anys treurà Strawberry. Strawberry és una nova plataforma d'intel·ligència artificial molt més completa i se suposa que ja arribarà a la intel·ligència, segons diuen, humana. I podrà prendre decisions, no es basarà només en el coneixement que es té, que li passa, sinó que agafarà automàticament informació de fora i crearà les seves pròpies realitats. Per tant, si penseu que el que tenim ara fa pànic, deien, imagineu quan arribi Strawberry, si no fem la feina i ens preparem humanísticament parlant, no tecnològicament, perquè heu vist la tecnologia, ja està, humanísticament parlant per governar tota aquesta transformació que se'ns ve i de la que nosaltres també som responsables. Moltes gràcies.
gràcies per aquesta lliçó inaugural, també per aquesta immersió entre humanitat, tecnologia i intel·ligència artificial. Continuem amb l'acte institucional d'inauguració del curs acadèmic 2024-2025 i tot seguit fem referència al Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili, l'òrgan de participació de la societat en la universitat i que fa d'enllaç entre dues parts. D'una banda, vehiculant la Universitat Rovira i Virgili i les preocupacions i les necessitats de la societat, i de l'altra, projectant en l'entorn la potencialitat de les activitats dutes a terme per la universitat. Seguidament, ens dirigirà unes paraules el senyor Josep Poblet Tous, president del Consell Social de la URB. Benvingut. Molt bon dia a tots i a totes. Permetin-me que en primer lloc feliciti a la senyora Susana Prado per la seva aportació a aquesta lliçó d'humanisme del segle XXI basada en la tecnologia creixent. Rector magnífic, Pallarès, rector de la nostra universitat, consellera de Recerca i Universitats, permetem que en nom del Consell Social et doni la benvinguda a casa nostra i et desitgi el millor dels èxits en la teva responsabilitat recentment adquirida. I dono per reproduïdes totes les salutacions que ha fet el nostre rector a l'inici, perquè així els tres minuts que tinc els podré aprofitar millor. Si en algun ens l'han deixat, també doncs saludo les persones que ens hagin pogut deixar, a tota la comunitat universitària, a tots els presents. Per a mi és un honor tornar-me a dirigir en un any i mig aproximadament, per tercera vegada, a tots vostès. La primera ho vaig fer en la meva presa de possessió i vaig apuntar un possible pla d'acció del Consell Social, en nom de tots els meus companys i companyes del Consell Social. La segona ocasió va ser motiu de la inauguració del sistema universitari català, que va tenir lloc aquí mateix, però obrint-se a totes les universitats del país. I avui és la tercera, i aquesta té un caràcter més cap endins, més de casa nostra. Avui no cal que faci referència a les altres universitats i als altres consells socials. I, per tant, puc començar dient que no els diré res nou si dic que la nostra universitat, la Rovira i Virgili, és, per dir-ho amb una frase contundent, el far del coneixement, la innovació i l'excel·lència que tenim a casa nostra, al sud de Catalunya. I tampoc descobreixo res afirmant que durant més de 30 anys hem treballat incansablement per l'educació de qualitat, pel foment de la recerca i per contribuir al desenvolupament i al benestar de la nostra societat d'una manera decisiva. Aquest any estic segur que no serà l'excepció, ja que cal seguir avançant en aquesta direcció. No cal pas redreçar el rumb. Aquest és el bon rumb, el que portem. Però això sí, amb la col·laboració de tothom i, a ser possible, amb la creixent col·laboració de tothom. Però ens trobem que, com dèiem a l'entrada d'aquest acte, fent broma de l'inici de cada curs, que és una aventura fascinant, és una novetat també, és una gran oportunitat que construïm entre tots a favor del coneixement, del talent, de la formació. Cada any és diferent de l'anterior i també serà diferent del que vindrà. Però cada any és bo que tingui els seus propis reptes, perquè això ens enriqueix com a comunitat universitària. I en aquest sentit, des del Consell Social, exercint aquelles competències que tenim atribuïdes, que traduït vol dir exercint les responsabilitats que tenim encomanades, hem aprovat, com s'ha dit en la memòria que ha presentat la secretària general, el pla trienal d'actuacions que la nova llei preveu que el Consell Social dugui a terme. I sí, hem sigut primerencs, puntuals, ho hem aprovat de seguida. Som de les primeres posicions en aprovar-ho perquè ens va fer goig de fer-ho i de fer-ho amb prontitud al servei d'aquesta causa, la causa de la universitat. El pla, que s'ha aprovat amb els òrgans de govern d'aquesta institució d'una manera coordinada, com no pot ser d'una altra manera, un pla que no interfereix, que no se superposa, que senzillament complementa amb un clar accent social, que és el paper que ens pertoca. Es planteja 64 ambicioses actuacions, no les relataré pas ara, però els que han tingut l'oportunitat de llegir-ho ja saben quines són i a poc espero que els fruits d'aquestes actuacions es vagin trobant en el dia a dia de la universitat. Aquestes actuacions no són casuals, estan emmarcades en 21 estratègies perfectament definides que apunten a 13 grans objectius i aquests 13 grans objectius conformen els 5 eixos vertebradors del pla. Quins són aquests eixos?
doncs, el com ens relacionem i actuem amb les institucions, des del Consell Social i, naturalment, del Consell Social vol dir des de la universitat, com ens relacionem i actuem amb les organitzacions i com ens articulem i creem complicitats amb el teixit productiu, l'economia productiva de casa nostra, i també amb l'estudiantat i el personal. Aquests són els cinc eixos. Destinataris únics de la nostra acció, la universitat i la societat. No n'hi ha cap altre. Els seus continguts d'aquest pla, com els deia fa un instant, s'han difós arreu de la nostra universitat i també en el si de les universitats catalanes i també a les de l'Estat. I hem tingut retorn, deixin-me'ls hi participar, no per presumir-ne, sinó per constatar que ha sigut ben rebut, ha sigut reconegut, ha sigut felicitat i fins i tot, deixin-me dir carinyosament, que en alguns casos se'ns ha dit que ens el copiaran. Per tant, unes i altres raons invoquen que aquest pla ha tingut una molt bona acceptació i que va en la direcció que volíem. I per això vull agrair a dues persones que van fer fàcil la seva conducció, el seu debat, que ha sigut plural i participat de tothom. Em refereixo als ponents, en Josep Sánchez i el dissortadament desaparegut Antoni González, que possiblement va ser el darrer treball que va fer al servei d'aquesta universitat, ser ponent del Pla Triennal del Consell Social. A ells dos un reconeixement especial perquè ens van facilitar moltíssim la feina i la van fer molt més àgil i operativa. A l'equip de govern de la universitat, encapçalat pel rector i aquella part d'aquest equip de govern que està representat en el Consell Social, naturalment sense excloure els altres. El doctor Jordi Gavaldà, el degà dels secretaris executius dels Consells Socials de Catalunya, per la seva feina discreta i efectiva, acompanyat del seu reduït equip, i que és molt meritori i molt d'agrair, i que li vull agrair públicament des d'aquesta plataforma, des d'aquesta sala i des d'aquest acte. Un especial reconeixement als estudiants, que van fer unes aportacions boníssimes, que vaig felicitar el seu moment directament a ells, i avui faig públic des d'aquí. I un reconeixement molt especial a la presidenta de la Diputació, que com a membre del Consell Social creu la feina que fa el Consell i l'ajuda, però l'ha ajudat d'una manera extraordinàriament important, col·laborant econòmicament des de la institució que presideix per a poder desenvolupar aquest pla d'actuacions. Sense aquesta ajuda no ho hauríem pogut fer o ho hauríem pogut fer molt més lentament. Moltes gràcies, presidenta. I més enllà del P3, que és com li diem, la universitat està plena d'acrònims, ja en conec bastants. Aquest l'hem creat nosaltres, per no ser menys. El P3A és el Pla Triennal d'Actuacions, doncs molt bé, un dia em vaig trobar P3A, escrit pel doctor Gavaldà, i vaig dir, això és el pla d'actuacions? Sí, això és el pla d'actuacions. Doncs el P3A, com ens hi referirem en el successiu, en un sentit més ampli, voldria anar a parlar de tot el conjunt humà de la universitat. Que és això, és com una mica, els plans són una cosa i el conjunt humà és una altra, no? La intel·ligència artificial, l'humanitat o l'humanitarisme. Per tant, aquest conjunt que amb dedicació i esforç fa possible que la nostra universitat estigui cada dia en posicions més sòlides i més amunt. Aquí està l'autèntic valor de la nostra universitat, dedicació i esforç de les persones que hi treballen cada dia. El vostre compromís, això del compromís no és qualsevol cosa, el vostre compromís amb aquesta universitat i el de tants altres que us han precedit fa possible el nostre èxit. I destacar la importància de la col·laboració que habitualment tenim amb les empreses i amb les institucions, que anirà més en el desenvolupament del pla triennal. Col·laboració que m'han sentit dir en algunes ocasions, de fet no he perdut cap ocasió de dir-ho, ha de créixer. I ha de créixer no en un futur llunyà, ha de créixer com més aviat millor. El Consell Social treballa per enfortir aquests vincles. Ho vaig dir en una mica resumidament, però perquè s'entengui el sentit d'aquest pla no aliè a una realitat quotidiana de cada dia. L'objectiu no és altre que crear sinergies que beneficiïn tant a la universitat com a la societat per poder afrontar els reptes de futur amb confiança i amb determinació. I acabo amb un desig. El desig és que aquesta alegria de l'arrencada de curs, d'aquesta festa d'avui, que no és la festa major de la universitat, que això té lloc en un altre moment, però l'autèntica dimensió de la universitat és avui, quan oficialment s'enceta el curs, no? I que aprofitem en aquest curs que ara encetem oficialment, totes les oportunitats que ens planteja. Que les sapiguem viure,
que la sapiguem gaudir, que la sapiguem transmetre, que visquem la universitat amb alegria, amb entusiasme, amb il·lusió, i que això sigui el sinònim de la millor manera de construir un futur per a la nostra gent, al sud de Catalunya, amb aquest instrument tan valuós que és la Universitat Rovira i Virgili. I res més, moltíssimes gràcies a tots i a totes per la seva atenció. Desitjo que gaudim tots d'un excel·lent curs acadèmic 2024-2025. Gràcies. Agraïts per les paraules del senyor Josep Poblet Tous. Moment ara, a continuació, per escoltar la senyora Sandra Ramos García, segona tinent d'alcalde i consellera d'Universitats de l'Ajuntament de Tarragona. Gràcies per acompanyar-nos. Bon dia a tothom. Rector, consellera, benvinguda a Tarragona, autoritats, amics i amigues de la comunitat universitària. És per mi un plaer, com exalumna i extreballadora d'aquesta casa, que també considero casa meva, doncs poder adreçar unes paraules en nom de l'Ajuntament de Tarragona. Importantíssim participar en la relació entre la universitat i la nostra ciutat, perquè a més compartim valors amb aquesta universitat que intentem defensar. Per exemple, és una universitat metropolitana, igual que el projecte d'àrea metropolitana que volem encapçalar. Tenim aquí, també ens acompanya l'alcaldessa de Reus, amb qui s'està treballant amb Tarragona i altres municipis per assolir aquesta àrea metropolitana, i la URB és un exemple en gestió metropolità, per tant, un gran exemple. I per descomptat, el projecte que tenim amb el barri tecnològic de la nostra ciutat, tenim altres exemples com el 22 arroba, el Quart de Val a València o el Tech Park de Màlaga, que són exemples de ciutats que han evolucionat en aquest sentit, i així mateix nosaltres també volem treballar amb la transformació a l'altra llera del riu, perquè el riu deixi de ser en aquesta ciutat una ferida que divideix la ciutat, sinó que sigui una gran unió entre totes les parts i zones de la nostra ciutat a l'altre costat del Francolí, amb l'evolució d'aquest nou parc tecnològic i aquest barri tecnològic. La interacció entre l'administració pública, el sector empresarial i la universitat és bàsica per l'evolució. Jo m'he dedicat 20 anys en aquesta casa a la transferència de tecnologia entre la universitat i empresa, i sé perfectament quina és la importància d'aquesta harmonia que ha d'existir entre el sector privat, l'administració pública i la universitat per dur endavant. És un gran encert, crec, i us agraïm moltíssim que ens hagueu portat en aquesta ponent, a la Susana Prado, perquè aquestes reflexions, primer en perspectiva de gènere, moltíssimes gràcies, perquè recordar a la de Lovelace o altres dones que has portat avui aquí, que han contribuït tant a l'evolució també de la tecnologia, i veure com aquesta tecnologia i totes aquestes dades no poden aprendre sense aquesta perspectiva de gènere, perquè si no tindrem una intel·ligència artificial que no serà tan intel·ligent si no inclou també aquesta perspectiva de gènere. És un gran repte la intel·ligència artificial, per tant crec que és un tema molt encertat. Segurament totes les persones que van viure la primera revolució industrial i que van veure com màquines potser s'apoderaven dels seus llocs de feina també van sentir molta por i molta temor, però per això està la universitat també, no? Abans el president del Consell ens parlava del far del coneixement. Aquest far el continuem necessitant per diversos motius. Vivim en un moment molt complicat, ens ho deia també el rector, i per tant un moment en què el que és veritat i el que no és veritat de vegades no ho té tan clar les persones que accedeixen. Tenim molta informació al nostre abast, però no hi ha manera moltes vegades de discernir quina d'aquesta informació és verídica i quina no ho és. Per tant, formar a lliurepensadors i a lliurepensadores des de la universitat pública és importantíssim. Persones que després es puguin dedicar a la recerca i que després es puguin dedicar també doncs, a l'empresa o al sector públic, però des d'una visió crítica i amb aquesta formació superior que tantes alegries ens ha donat a les persones que hem pogut ser formades en aquesta casa. Així que moltes gràcies a tothom, molt bon curs acadèmic 2024-2025, i sobretot tenim projectes endavant. A la ciutat de Tarragona celebrem l'any vinent, a partir ja d'aquest novembre, els 25 anys de la nostra declaració universal com a patrimoni de la UNESCO, també altres efemèrides com els 90 anys de la visita de Lorca a Tarragona, i tenim molts projectes oberts amb la universitat. Aquí tenim ja una gran col·laboració amb l'equip rectoral, així que moltes gràcies a tothom i bon curs acadèmic.
Moltes gràcies. Bé, fa dos mesos que s'estrenava com a màxima responsable de la Conselleria i avui per la Universitat Rovira i Virgili és tot un plaer obrir les portes d'aquesta aula magna per escoltar les paraules de la consellera de Recerca i Universitat del Govern de la Generalitat de Catalunya, la senyora Núria Montserrat Pulidó. Benvinguda. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, disculpar el retard que hem tingut en arribar de Barcelona avui i, per descomptat, doncs, fer els salutacions pertinents amb un rector magnífic, presidenta de la Diputació de Tarragona, diputats del Parlament de Catalunya i del Congrés de Diputats, subdelegat de Govern a Tarragona, delegat i delegada territorial de Govern de la Generalitat de Catalunya a Tarragona i Terres de l'Ebre, alcaldes, regidors, arcabisbe de Tarragona, als càrrecs del departament i a tota la comunitat universitària. És un gran honor per mi ser aquí avui. Tinc, de fet, arrels aquí a Tarragona per part de pare i família en una jornada tan significativa per vosaltres, la comunitat universitària de Catalunya, i avui no només inaugurem aquest nou curs acadèmic de la Universitat Rovira i Virgili, sinó que també celebrem una trajectòria d'aquesta institució que al llarg dels anys ha estat clau per avançar cap a una societat més justa, més democràtica, més tecnològica, i ho ha fet a través de la seva dedicació a la docència, a la recerca i a la transferència del coneixement i la promoció de la cultura. Des del vostre primer dia a la Universitat Rovira i Virgili heu tingut com a missió posar el coneixement al servei del ciutadà. I heu contribuït de manera decisiva, de fet, a desenvolupar de manera sostenible i a l'entorn immediat a l'economia de la comunitat. Aquest compromís, que també mencionàveu abans, s'ha mantingut ferm al llarg de molt temps. Us heu adaptat a un entorn en constant transformació, n'hem parlat avui, una transformació contínua, de fet, teniu gent de la casa meravellosa que així també ho ha transmès avui aquí, però no només heu fet això, sinó que també heu demostrat que la universitat continua sent no només la caixa del coneixement, sinó també és el motor de progrés i innovació d'aquí, del Camp de Tarragona. En aquest sentit, el Campus d'Excel·lència Internacional de Catalunya Sud, el CEICS, ha estat la consolidació de l'agregació estratègica de les entitats i estructures de docència, recerca i transferència del coneixement i el sector productiu del sud de Catalunya, consolidant-vos com un referent internacional en àmbits com la química, l'energia, la nutrició, la salut, el turisme, l'enologia, el patrimoni i la cultura. Aquesta institució, tot i la seva joventut, ha aconseguit situar-se al capdavant de l'educació superior i la recerca a Catalunya. Tot i que la Universitat Rovira i Virgili es va establir formalment el 91, les seves arrels s'enfonsen, com dèiem abans, en la història. Tarragona va ser, de fet, ja al segle XVI, un nucli d'ensenyament superior amb la fundació de la Universitat, Tarraconensis l'any 1572, i malgrat que aquesta universitat va ser clausurada l'any 1717, ni la ciutat ni la regió heu perdut mai l'esperit acadèmic ni el desig de comptar amb una institució pròpia que nodrís el talent local. Avui, aquesta institució no només forma joves en el coneixement i les habilitats per afrontar aquests reptes del futur, sinó que ho fa a partir d'aquestes arrels que dèiem abans, aquestes arrels tan profundes, amb un compromís ferm amb la cultura, la llengua i la història que donen la identitat als estudiants i que és el fruit, de fet, de la vostra pròpia història com a universitat. La història d'aquesta universitat, com dèiem abans, està plena de moments de lluita, resiliència. Heu ensenyat una lliçó molt clara. El coneixement és i sempre ha de ser el motor de canvi social. Ara més que mai, en un moment de transformació global, el paper de les universitats és vital i no només, com dèiem abans, en aquest espai d'ensenyament, sinó com a impulsors de la innovació, el progrés econòmic i la millora de la qualitat de la vida dels ciutadans. De cara a l'horitzó 2023, com sabeu, des de la Conselleria i també seguint el mandat del molt honorable president Illa, ens hem posat una fita de mandat que per nosaltres és cabdal, que és esdevenir una de les 50 regions més innovadores a Europa a l'horitzó 2030, i per assolir aquesta fita és fonamental que el nostre sistema universitari sigui, de fet, aquesta part fonamental basat en l'excel·lència acadèmica per transformar la societat, i vosaltres, com dèiem abans, sou aquest motor clau per a aquesta transformació.
Tenim no únicament una missió de transformació, també ho fem basant-nos en uns pilars, i això és molt fonamental, la consolidació del model integral de la recerca i la innovació, posicionar Catalunya com aquest referent a la societat del coneixement i el manteniment del català com a llengua pròpia compatible, de fet, amb la forta internacionalització que teniu també a casa vostra. Aquesta transformació també té molt a veure, com hem escoltat, a la lliçó inaugural a càrrec de la senyora Susana Prado, que ha parlat d'aquest humanisme tecnològic i, de fet, has fet una xerrada que també et volia agrair molt, molt inspiradora, que nosaltres a la Conselleria, de fet, també estem ara mateix plantejant com, de fet, totes aquestes revolucions tecnològiques que ja han arribat aquí han de ser complementàries amb el coneixement, amb l'humanisme, i com realment explotar l'espai que ofereix la universitat per donar lloc a aquestes transformacions, però fer-les amb una mirada humana i amb un fort compromís social. El potencial que té, com bé deies, no?, la intel·ligència artificial per transformar sectors com la salut, l'educació, la indústria i fins i tot la nostra vida quotidiana, doncs és realment immens. Però també recordem, com bé deies a la teva lliçó inaugural, que hem d'estar molt vigilants a totes aquestes implicacions tecnològiques i tenir un fort compromís amb la seva regulació i amb la seva ètica. Aquí és on també creiem que les universitats jugueu aquest paper fonamental. No es tracta només d'ensenyar aquestes competències tècniques que són necessàries per desenvolupar i aplicar aquestes tecnologies i portar-les fins a la innovació o la transferència, sinó que també hem de ser crítics i hem de ser també responsables i ser compromesos amb aquestes tecnologies pel bé comú. En aquest context de canvi tecnològic, doncs, constant, un altre element fonamental que cal tenir en compte és la formació al llarg de la vida. També ho hem comentat amb el rector a les nostres reunions, que des de la Conselleria estem impulsant nous models sostenibles per a la universitat, però sense oblidar que estem enfront d'un canvi constant del model de la societat actual i hem de ser capaços de poder oferir aquests nous models d'ensenyament que ens ajudin a acompanyar el talent al llarg de la vida, i això requerirà també un esforç comú i tinc aquí el compromís per part del vostre rector d'ajudar-nos a la Conselleria. Un altre aspecte fonamental que vull subratllar avui és el compromís al que heu fet menció abans amb la llengua catalana, el compromís que compartim perquè el català no només sigui una eina de comunicació, sinó també aquest vehicle de coneixement, cultura i identitat. Tots som responsables de garantir que el català continuï sent la llengua viva i plenament integrada en l'àmbit acadèmic, en un món cada vegada més globalitzat, on la diversitat lingüística i cultural ha de coexistir i coexisteix amb la necessitat d'internacionalització, com dèiem abans, i aquest esforç esdevé realment capdavant per nosaltres a la Conselleria. Mentre inaugurem, com diem, aquest nou curs acadèmic, podem estar doncs, orgullosos de tot el que hem aconseguit fins ara, però també hem de ser molt conscients encara de totes les responsabilitats que tenim pel davant. Estem segurs a la Conselleria que aquest any serà doncs, un any ple d'oportunitats, de reptes, i que vosaltres, com heu demostrat fins ara, continuareu sent una institució capaç d'adaptar-vos als reptes i ajudar a la Conselleria a tirar endavant els compromisos ferms que hem establert amb vosaltres. Moltes gràcies, de fet, una altra vegada, per convidar-me. També reiterar, disculpar-me pel retard, però sobretot desitjar-vos un superbon inici de curs acadèmic i ens tindreu sempre a la vostra plena disposició. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, consellera, per les seves paraules. Encarem la recta final d'aquest acte institucional d'organització i d'inauguració del curs acadèmic 2024-2025 amb la darrera de les intervencions d'aquest matí, la del senyor Josep Pallarès Marçal, rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili. Benvingut de nou. Bé, doncs, arribem a la part final de l'acte. Ho deia al començar i ara ho reitero. Gràcies a tots els agents socials i econòmics que avui ens acompanyeu i gràcies també, consellera, per compartir amb nosaltres aquesta estona. Tot i que he tingut ocasions de parlar-ho personalment avui, que aprofitant aquest acte en comú, volia felicitar-la per aquesta nova responsabilitat. Com també faig aquesta extensiva felicitació a les noves persones, a les noves responsabilitats que a nivell més territorial estem agafant en aquest nou govern. A tots i a totes,
doncs, molts èxits, tot el suport i el compromís de que tindreu la Rovira i Virgili com un element còmplice amb el desenvolupament de les estratègies perquè ens necessitem mútuament per avançar com a territori i com a país. Voldria també agrair d'una manera molt especial a la Susana, permeteu-me que la tuteja, perquè la conec de quan era alumne, vull dir, jo era professor a aquells barracons de la laboral que la Susana i el David fèiem de profes, per aquesta magnífica lliçó inaugural. Quan vam pensar amb la Susana, buscàvem una tríada, i aquesta tríada jo crec que és la persona que ho identifica. No és l'única, per sort, però és una de les moltes persones que identifiquen aquesta tríada. No? Parlem de desenvolupament territorial i, per simplificar, posats a posar logos ja pel 3A, doncs, parlem de les tres T's, no? Per al desenvolupament territorial, el territori, parlem del talent i parlem de la tecnologia. Territori. La Susana és una terracolover, autodefinida com a terracolover. Per tant, més territorial, ningú. Tant, molts, però més ningú. Talent, què us he de dir? Tots aquests reconeixements, tots aquests premis, només ha calgut veure aquesta magnífica lliçó per veure, i la seva trajectòria professional, per veure el talent que té. I la tecnologia, més enllà de tot que ens has explicat, és el que, consellera, estem buscant des de fa molt de temps, no? Com aconseguir que hi hagi més dones en l'àmbit STEM. Doncs la Susana és un bon exemple i ho va predicant i va demanant a tot arreu que hi hagi aquests elements. Per tant, Susana, gràcies per tot el que has fet i, si em permets, una frase que vas dir en un acte públic, per tant, me penso que no em puc passar. Enguany, la Susana va dir als seus fills o les seves filles: enguany és l'any de la mami. Jo espero que amb l'acte que han fet avui, doncs, haguem contribuït a que siga l'any de la mami i la teva família, que bé s'ho mereix, i gràcies també per ser ambaixadora de la URB, igual que el David. Tots el portem al cor. Bé, ampliant agraïments, fer-ho també a l'estudiantat, especialment aquell que comença enguany a la Rovira i Virgili. Que hagin escollit la Rovira i Virgili i que hagin escollit un grau, és aquelles decisions fonamentals, no? Tots els que han passat per l'etapa universitària sabem que ens marca molt en quin grau estudiem i quina universitat estem. Jo els només els puc dir el que dic moltes vegades a les cloendes, als actes de graduació, que esperem haver-los tornat aquesta confiança que han depositat en nosaltres. Per tant, podem estar ben segurs, podeu estar ben segurs que farem tot el que estigui a la nostra abast i una miqueta més per tornar-vos aquesta confiança. Gràcies, doncs, per creure i per confiar en que la Universitat Rovira i Virgili és un bon lloc on entendre el món. Si em permeten, en paraules de l'amic Antonio González San Martí, més conegut com Chacho, ho havia de dir, quan explicava el logo de la universitat que podem veure aquí davant, crec que és una bona síntesi d'aquesta visió mundial des d'aquí. Ell sempre dia, no sé si l'artista, el Tàpies, va fer la mateixa interpretació o no, l'alfa i l'òmega, la primera i l'última lletra de l'alfabet grec, per tant, tot el coneixement, aquesta interdisciplinaritat que fèiem abans, a on? A la regió tarraconensis. Per tant, crec que és un bon homenatge per ell i una bona forma de reconèixer-nos com a universitat en aquest pin i en aquest logo que ens uneix. I finalment, però no menys important, un reconeixement que any rere any hem de fer i mai me canso de fer i mai ens cansarem de fer a tots els treballadors de la casa, tot el professorat, tot el personal tècnic de gestió i administració de serveis, que no sempre amb les condicions que voldríem, però dia a dia estem al peu del canó i al final els resultats de la institució és la suma del treball de cadascú i de cadascuna de vosaltres. Moltes gràcies.
Començo amb la primera part del discurs, que aprofitant que tenim una nova consellera, doncs no he pogut estar de contextualitzar les demandes del sistema universitari català, també per socialitzar-les amb tota la comunitat URB i també per explicar-li una miqueta més quin és el paper de la universitat i qui som com a universitat. S'ha vist al meu vídeo, com a condició de contorn, any rere any estem augmentant el número d'alumnes de grau, de màster, de doctorat. Enguany, el curs, la memòria de l'any que ve, tornarem a batre aquest rècord perquè estem superant aquestes xifres. Aquest fet, que és un objectiu, són dades, hauria de ser, i de fet ens ompli d'orgull, però fins ara aquest increment d'alumnes doncs, no ha anat acompanyat dels recursos necessaris, i parlo de persones, i aquesta peculiaritat, no m'extendré perquè s'ha dit moltes vegades, s'acompanya a l'infrafinançament que des de l'any 2008 té el sistema universitari català i les necessitats del relleu generacional. He dit fins ara. Per què? Doncs perquè crec, vull pensar, estic segur que les coses estan canviant. Poquet a poquet, no amb el ritme que ens interessaria, però estan canviant. Des del meu primer dia, com a rector i també de l'equip de govern, hem picat a totes les portes, hem assistit a tots els fòrums, reivindicant, a vegades sols, a vegades acompanyats de la resta de rectors i rectores, de polítiques fermes que revertissin aquesta situació. Sempre dic i m'enorgulleix que en un acte com el d'avui, fa 3 anys, la consellera Geis, quan li vam explicar la problemàtica, es va fer seu el problema i també el nom, i d'aquí el nom de pla de xoc que ara tenim a nivell del sistema universitari català. El seu successor, el conseller Nadal, va ampliar la idea, no només amb el col·lectiu del PDI, sinó també ampliant-lo al PTGAS, per tant, a tot el personal treballador de la universitat que fa falta. I enguany, el 2024, malgrat i no tenir, tot i no tenir pressupostos, tenim el compromís explícit de la conselleria per tirar endavant aquest pla de xoc, tant del PDI com el PTGAS. Vaig endavant el meu agraïment, consellera, per aquesta voluntat manifestada i també li recordo, he de demanar alguna cosa, li recordo que hauria de ser una de les prioritats amb el pressupost del 25, incloure el pla de xoc del PTGAS amb els pressupostos per consolidar aquesta necessitat que tenim estructural, no només la Rovira i Virgili, sinó tot el sistema universitari català. Aquest element estava ja recollit dins de la declaració de Calonge. Ho contextualitzo. La declaració de Calonge va ser un document que tots els rectors de les universitats públiques i també els presidents del Consell Social van firmar i van presentar a tots els aspirants a candidats a presidència de la Generalitat en les darreres eleccions, on s'esmentaven doncs, 4 eixos i 12 actuacions. Però són aquells elements que considerem mínims i assolibles per poder revertir la situació, per poder reforçar el sistema universitari públic i català. En aquest document, primer, com no podia ser d'altra forma, hi reclamem doncs, un finançament, però un finançament que fos basat en contractes plurianuals, diferent del que tenim fins ara. La consellera, en la seva presentació al Parlament, en la seva intervenció, va fer esment d'aquests 1.500 milions d'euros pel sistema públic, pel sistema universitari, que va en la línia del que parlàvem o que els demanàvem aquesta declaració de Calonge, i també l'honorable president, el molt honorable president Illa, la setmana passada la intervenció que va fer a la inauguració del sistema universitari català, la UOC, va marcar-se la fita una mica més llunyana de l'1% l'any 2030. Però bé, va anar en la direcció que demarcàvem en el document. En aquest document també es parlava, es parla, de la necessitat del pla d'inversions per modernitzar infraestructures i potenciar equipaments singulars de recerca. Necessitem tecnologia per avançar com a país. La consellera també, amb la seva intervenció parlamentària, parlava de 100 milions d'euros pel PIU, el famós PIU, pràcticament doblar la situació actual. Bones notícies. I també reclamem en aquest document doncs, les condicions necessàries per poder desplegar la LOSU, la Llei Orgànica del Sistema Universitari. Després m'hi referiré, perquè crec que hi ha bones notícies,
Però és un punt important d'insistir-hi perquè és ara el punt d'aquest no retorn per continuar projectant-nos de cara al futur. Per tant, és ara que necessitem reforçar aquesta xarxa d'universitats públiques catalanes creada fa més de 30 anys i que ha servit per vertebrar el país i per equilibrar el país. Dos paràmetres molt importants que des del punt de vista polític s'han de tindre en compte. La nostra universitat, la Rovira i Virgili, ha format part d'aquest viatge i crec que, com un exemple valen més que mil paraules, doncs la ponent, la delegada del govern, la presidenta de la Diputació, l'alcaldessa de Reus, l'alcalde de Tarragona, la vicepresidenta primera del Parlament, totes aquestes persones amb el seu currículum tenen el segell URB. Aquests són aquests elements, aquests valors, aquests intangibles que al llarg del temps hem d'anar creant, d'anar fomentant que vagin més enllà. Sense aquesta universitat pública i disseminada pel nostre territori, les nostres comarques, tenim avui el representant de les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona, el Penedès, no seria el que som. No seríem com ara som. Aquesta és la nostra singularitat. I recordo la primera reunió que vam fer amb la consellera, amb tots els rectors, que ens va dir quina és la singularitat de la Rovira i Virgili. Si us recordeu, consellera, us vaig dir aquesta dispersió territorial, aquest contacte, aquesta banda esquerra, que dic jo, de la presentació dels assistents, que reflecteixin el nostre ADN. Aquí tenim representants dels àmbits de coneixement, tenim representants dels agents socials, econòmics, de la societat civil. No passa tot a les universitats, ho comentàvem abans. I per què és això? Doncs perquè sabem que creant aquestes sinergies és com podem evolucionar i tots estem per la labor de potenciar primer que les nostres comarques i després el nostre país. Deixeu-me en aquest context esmentar el recent informe Draghi, l'informe que recentment s'ha presentat fa un parell de mesos, que parlant de competitivitat, un dels elements objectius del nou govern, no entraré en detall, parlo de la competitivitat a nivell d'Europa, però jo l'agafo perquè crec que és un bon exemple, fet per un extern, per una referència, on s'evidencia que aquesta singularitat territorial que tenim nosaltres no és incompatible, al contrari, amb el paper que volem tindre com a universitat en aquesta ruta cap a la competitivitat europea. El nostre territori, entre molts altres, per exemple, es fa seu el gran repte de la descarbonització industrial. Som plenament coneixedors. Nosaltres, com a universitat, compartim aquesta necessitat de posar la recerca, de posar el coneixement al servei de la solució. Volem ser aquesta palanca de canvi, perquè si al final volem que Catalunya sigui una de les 50 regions més innovadores d'Europa, podeu estar rebre segurs que no només la Rovira i Virgili, sinó tots els agents socials, econòmics i de coneixement de les nostres comarques ne són necessaris. I tanco aquest bloc, aquest primer bloc vindicatiu, sense una aposta ferma pel coneixement i per la recerca, sense una aposta ferma pel sistema universitari públic enfortit, no hi haurà transformació possible. És important aprofitar dies com avui, que hi som tots els que hem de ser, per reafirmar-nos, no només com a territori, sinó també com a institució pública al servei del territori i, per tant, al servei del nostre país. I obro la segona part, una mica més ja interna, adreçat a tota la comunitat universitària. Inaugurem aquest curs 24-25 amb una llarga llista d'objectius que podríem focalitzar en tres àmbits. Un primer àmbit, les infraestructures. Segon àmbit, la planificació estratègica i, finalment, les persones. En l'àmbit de les infraestructures tenim un primer i gran repte. De fet, ja estem posats. És l'inici de les obres de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia. Reubicar 1.880 estudiants és una feina ingent, us ho asseguro. I com ja he fet moltes vegades, però avui no podia ser menys, no puc fer més que agrair a totes les persones que ho han fet possible. L'equip de direcció del centre, tot el PDI, tot el PTGAS, però també
totes les persones del campus de Celades, que ens ho han posat molt fàcil, perquè al final hem de trobar solucions als grans problemes. Som conscients de l'esforç logístic, del gran esforç logístic que ha representat i que durant aquests 2 anys, 17 mesos, posa el plec de condicions, hi haurà disfuncions, hi haurà desajustos que s'han d'anar solucionant a la mesura que vagin sorgint. Evidentment, ens caldrà, i us demano paciència i també empatia, però estic segur que el resultat valdrà la pena. Perquè una inversió tan important com aquesta, recordar que entre la infraestructura i els equipaments supera els 9 milions d'euros que fem amb recursos propis, em deia que amb una inversió tan important com aquesta, doncs, al final saldarem un deute històric que crec que la universitat té amb la facultat. Més enllà d'aquesta gran obra, n'hi ha d'altres. Per exemple, la dignificació de la seu del Baix Penedès. Recentment han firmat un conveni amb la Diputació i l'Ajuntament del Vendrell per, de més de 1 milió d'euros, per no només dotar d'infraestructura en simulació en l'àmbit de la salut, sinó també per arranjar els espais de la seu. També a Vilafranca tenim ja la seu per poder desplegar els 4 cursos del grau d'infermeria. A Vilaseca, enguany sí, enguany tindrem bar, reclamat. I al Campus Catalunya, on estem, doncs, més enllà de que l'any que ve puguin fer la inauguració en una aula magna com aquesta, aquí mateix renovada, doncs, també hi ha les obres d'adequació de la plaça de la Concòrdia. I al Campus Bellicens, doncs, més enllà de les infraestructures que s'han fet, que s'estan fent per import de superior, lleugerament superior al 1 milió d'euros, doncs, estirem vetllant amb els centres que allí s'allotgen perquè l'impacte que tenen les obres del baixador, doncs, siguin el mínim possible, i això tenim la col·laboració de l'Ajuntament de Reus. I parlant de l'Ajuntament de Reus, no podem tampoc renunciar, i avui crec que és el primer dia que ho dic públicament, doncs no podem renunciar al trasllat de la Facultat de Ciències de la Medicina, de Medicina i Ciències de la Salut. No podem renunciar-hi. Després d'Educació i Psicologia, és la que ens fa falta. És un anunci gosserat? Sí. Sorprèn a la consellera? No. Per què? Doncs perquè li vaig dir. Li vaig portar l'estudi que havia fet l'Ajuntament de Reus i la consellera doncs se'l va fer seu. Per tant, estem posats a treballar-hi. Som conscients, seriosament parlant, som conscients de l'envergadura de l'obra, som conscients que estem parlant no de demà, sinó que estem parlant, ja no diré mig, estem parlant a llarg termini, però també som conscients que si volem que les coses passin, perquè arriben inversions tan importants com les que estem parlant, no podem esperar només a la sort. Cal treballar en molts aspectes, complicitats, perquè evidentment sols no ho podem fer, cal alinear agendes entre administracions, i ho sabem bé l'alcaldessa de Reus, amb qui n'hem parlat moltes vegades, i ho sabem bé tots els partits polítics, tant a nivell del Parlament de Catalunya com a nivell de Madrid, Congreso i Senado. A tots els he fet la mateixa petició. Per tant, com a mínim a dia d'avui, fruit d'aquesta insistència i persistència, podem parlar de que hi ha el projecte d'un hub en salut a Bellicens. I perquè això comenci, doncs, a curt termini, què hem de fer? Doncs, consellera, continuo demanant. El que hem de fer és, com a mínim, tenir un projecte bàsic. Saber el que ha de ser l'obra. Per tant, un projecte bàsic a partir del qual puguem anar evolucionant i de forma modular i a la mesura que tinguem els recursos, doncs anar fent per fases aquest projecte. Passo al segon àmbit, l'àmbit de planificació estratègica. En aquest curs continuarem desplegant els diferents plans aprovats, el CRAI, el de docència, el de foment de la recerca i la docència en català, i també serà el moment de continuar impulsant nous plans, internacionalització, atencions a les diversitats, igualtat per raó de gènere, i encara que no sigui estrictament un pla, és significatiu en el context actual que estem com a universitat i com a societat destacar la voluntat de la redacció i aprovació, si escau,
d'un protocol de prevenció i postvenció en cas de suïcidi. També cal esmentar, en aquest àmbit, la presentació en el proper claustre del Pla Estratègic de Recerca i Innovació, el full de ruta, el que ha de ser el full de ruta per impulsar la recerca a la nostra universitat. La llista de prioritats és llarga per aquest curs, ho ha anat desgranant a les diferents reunions de rendició de comptes que tinc a la comunitat universitària. Podríem fer una llista molt llarga, però com a mínim parlar del desplegament de l'energia fotovoltaica. A dia d'avui tenim un 10% d'autosuficiència en consum, volem continuar en aquesta línia, fomentar la mobilitat sostenible per reduir la nostra petjada de CO2. La comunitat universitària en breu rebreu una enquesta per analitzar els hàbits de desplaçament des de casa fins al lloc de la feina o des de casa fins al lloc d'estudi, que és on, el lloc on més emetis CO2 de tota la, com a universitat, o, en altres àmbits, dissenyar i implementar les accions derivades de l'enquesta de clima laboral del PTGAS. Alguns dels exemples que voldria citar. I també no puc fer aquest bloc sense citar una singularitat d'aquest curs. Ens toca per rotació, per tant no és cap mèrit, però ens toca organitzar els campionats de Catalunya universitaris. S'inauguraran el 14 de novembre i esperem que els nostres esportistes deixin el nostre pavelló ben alt. Serà la primera vegada que tots els esports col·lectius se fan a la mateixa anella olímpica, per tant agrair el suport tant del Nàstic de Tarragona com del Patronat Municipal d'Esports que ens faciliten aquesta organització i també destacar que serà la primera vegada on hi haurà la participació d'esportistes amb discapacitats en aquells esports universitaris. He dit moltes coses, però si us fixeu, totes tenen un denominador comú, que és posar al centre de la nostra activitat i que és el que és el nostre principal valor, que són les persones. I és en aquest tercer àmbit, el de les persones, que tenim un altre gran repte. Si em permeten majúsculs, perquè no estem acostumats a tindre aquest allau, i que probablement marcarà el futur, en bona manera marcarà el futur de la nostra universitat. Abans parlava de bones notícies amb el desplegament de la LOSU i em referia, probablement molts ja ho coneixen, a l'anunci que ha fet el Ministeri d'una dotació extraordinària per l'any 2024 per contractar PDI lector. Aquesta arribada de noves places, que quan va aprovar-se la LOSU no n'hi havia cap, la ministra va dir que no hi havia acompanyament econòmic, ara a nivell de Catalunya són més de 1.000 places, amb el programa que esperem la setmana que ve poder signar al Parlament. Dijous que ve, no, consellera? Dijous que ve firmarà el president aquest conveni. Doncs, són fruits d'aquestes reivindicacions el que aconseguim aquests projectes, que se sumen al pla de xoc de la Generalitat que tenim garantit pel PDI. Falta saber la lletra petita, no la tenim. Per tant, fer tota la cançó sense la lletra petita és difícil. Però el que sí que sabem és que tenim un repte. Abans del juny del 2025, incorporar 68 nous lectors a la Universitat Rovira i Virgili. 68 nous lectors que són la part del Ministeri del programa Talento, Maria Goiri, crec que ara li diuen, que s'ha de complementar amb la part que ha de cofinançar la Generalitat de Catalunya. Ja veu, se mos gira faena. Però benvinguda sigui aquesta faena si ha de servir per començar a revertir la situació actual. Com a rector no puc dir altra cosa que celebrar aquest gran problema, que com he dit abans, crec que no serà complert fins que no assegurem l'altra pota dels treballadors, fins que no assegurem el pla de xoc pel PTGAS. Deia fa dos anys l'Eudald Carbonell en la lliçó inaugural del curs, i llegeixo textualment, no n'hi ha prou en desitjar i confiar en l'atzar. Es tracta de decidir què volem que passi i decidir què farem perquè allò que volem passi. Han fet que passin coses. Ara, amb responsabilitat, amb la complicitat de tothom
I amb aquesta visió de futur tenim l'obligació de ser capaços de resoldre, a contrarrellotge, però resoldre aquesta convocatòria extraordinària de places. És un escenari engrescador, perquè simultàniament ens hauria de permetre avançar en tres de les grans problemàtiques que tenim com a professorat. Per un costat, aprofundir, com fa amb el pla de xoc, en la reducció de docència en professorat a temps parcial. Ne tenim massa, l'hem de reduir. També afavorir el relleu generacional. I la tercera és ser capaços, poder tindre polítiques pròpies per poder captar talent, perquè al final el talent és el que em fa excel·lir com a universitat. I vaig acabant. Com dia abans, tenim un gran repte i estic convençut que amb l'esforç i la complicitat de tothom, de tots els que estem aquí i els que no ens han pogut acompanyar però també hi són, entre tots siguem capaços de gestionar aquesta injecció de recursos tan important que, sens dubte, ens permetrà obrir una nova etapa amb grans reptes i il·lusions. I és amb aquest esperit, amb aquestes ganes de fer que passin coses grans, que dono per inaugurat el curs acadèmic 2024-2025 a la Universitat de Rovira i Virgili. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Amb la inauguració oficial del curs acadèmic 2024-2025 ens anem acomiadant. Simplement dos darrers apunts. Tot seguit finalitzarem amb la interpretació per part de la coral i orquestra de la URB de l'himne universitari per excel·lència, el Gaudeamus Igitur. I posteriorment, recordin que podran gaudir d'un aperitiu a la plaça de la Concòrdia. Moltes gràcies i molt bon curs 2024-2025.